El passat 25 de febrer vaig donar positiu en Covid-19. Els primers símptomes que es van manifestar van ser el mal de cap, el malestar general, la febre i els mocs. Conforme van passar els dies, els símptomes anaven sent més forts i anaven apareixent de nous. Per exemple, sentia pressió al pit, també sentia dolors a les articulacions i als muscles, nàusees, vòmits. Després d'una setmana i mitja, els símptomes van anar desapareixent a poc a poc, fins que 24 dies després d'estar ingressat em van donar d'alta. Vaig estar a l'Hospital Clínic la primera meitat i la segona meitat vaig estar a l'Hospital de l'Esperança. Després de 24 dies de quarantena a l'hospital, vull dir-vos que la gran majoria de la gent que tingui Covid-19 no necessitarà atenció mèdica. N'hi ha un altre percentatge que sí, perquè estaran amb símptomes greus. Per això és superimportant que tots fem cas de les autoritats, ens quedem a casa per evitar la propagació del virus.